Els petits voluntaris fan grans dibuixos. Aquesta afirmació s'ha demostrat un cop més amb el resultat del quart concurs de dibuix infantil de la Fundació Onco Vallès, que justament porta aquest títol. Aquest dimecres a la tarda, l'entitat ha entregat els premis als guanyadors d'aquest certamen, que es va fer el passat mes de desembre, coincidint amb la col·lecta anual d'Onco Vallès. Un centenar de dibuixos optaven els premis, tots amb la mateixa temàtica. Per Nadal, pintem emocions. L'activitat ha comptat amb la col·laboració de la il·lustradora Agnès Ferrer, que també ha format part del jurat que ha escollit les propostes guanyadores.